encara mullarà tot el pis. Tot el pis, i el pis s'embruta, que hi va vindre a netejar aquella. Lluna, tira cap a la cuina, hòstia puta, tira! Ja està la lluna. Quin noi, tu. Cabró, com el sol. Mira que són tontos els nens, hòstia puta. Martí, Què? que he mullat a la lluna. Oh, Martí! Mata! Martí! Vols que t'ho gravin un àudio de WhatsApp? En 3, sisplau. En sèrio gravaràs en un àudio? En 3 àudios? Ho has dit en 3? Jo t'he dit en 6? Calleu ja. No diguis a tots els grups que tinguis. Feu una cosa, família Sala, m'heu de fa. Què vols, Fali? Calleu ja la boca, tio, una xicoteja. I ara faré una escala ascendent. Has desafinat molt, ja. Descendent. Perquè el tens. Quants problemes, I pots problemes, diu el tio. Això és culpa teva. Jo no he provocat. És culpa teva. Què em pujo amb Sejo, tio? Ara t'ho dic. EWP em maximeix W. Digui... Els nens. Vale, ara torno. Sí, ara vinc. Ara vinc. Minions have spawned. Now on the bus, nearly touching this dirty retreat, falling out, sexy palette, dead sweat in my teeth, gonna walk, walk, walk. Que bé, quina puntualitat, Ben bé quan hi ha els minions aquí. So I can be quiet whenever I want. So leave me alone. You ought to be proud that I'm getting good marks. Era necessari? De cop començaries a fer, sorties fent per aquí, per aquí, per aquí, i quedaries blanc i faries... No, així no pot passar. Si un cas hauria sortit per aquí. I et donaries un Eva? Un Eva, va. Ets molt pesat, Mira, t'has de mirar Boku no Hero. I tu Evangelion? No. Va, prova el mapa i em miro un anime que t'ho dic. I jo, a diferència del Jon Snow, sé mentir. No, el Jon Snow sap mentir, perquè no fem un pack de mentir. O sigui que ja saps què et toca fer. Va, Albert, estàs tardant. Albert, el culo, Que bé, no? El qui? Aquesta partida.
Que ja està Tots de farm que portes, eh? M'ho dius a mi? Sí. Estic aprenent a fer aquesta. Està llegint les habilitats, tio. Albert, em fa molt mal el nas. Oh. No tinc clorofília. Hemofília? Sí, zoofília. Sí, de fet. Res, val. Saps què és la hemofília? Que t'agraden els herbes? No. Que quan et talles, la sang no para de sortir. Perquè no tens òvuls... Ai, òvuls. Com es diuen? Perquè no coagula! Perquè no tens una I t'has de cosa... ficar unes coses que són Espera't, coagulants. No, però hi ha... Els glòbuls És la vermells. malaltia dels reis. Sembla que són els glòbuls vermells. O dels reis. Perquè follaven entre si com a Juego de Tronos i n'hi havia un que tenia una malaltia que es va repartir per tota la família. Creieu que el meu germà és pesat? Què collons has fet, Felip, tio? I ara que ho penso... Però que tenies punt, que no ho has vist. Què? Que tenia l'estun. Sí, però que te l'ha parat. No! Sí. Va la primera, no la segona, burro. Ah, Martí, ets un burro! no puc vindre fins aquí, senyora. Oh, L'ha matat. Ui, poder karma. Si estarà més forta, taps que l'altra. Ai, hi estava, no? La clorofília. Este Figueroa és tot o què? Saps com se'l coneix el Martí Albert aquí a Catalunya? El destructor. El destructor. Destructor de mons. Molaria. Vididor. Saps què faré al gimnàs? Un àlbum de fotos de la gent quan està aixecant el pes. La cara. Què et sembla? Que pot ser molt graciós. Que pot ser molt graciós. Però ja tens el Titan. permís per... Diu el Martí que sembla un titan. Perquè em surt fum del cap. Que diu que li surt fum del cap. Com vols que et surti fum del cap? Veritat. Li surt fum del cap! Quan fas fort comença a sortir fum. Fet vapor. Sí, suor més aviat. Suor. Suor en forma de fum, no? Sí que me'l faig fàcil, la plantilla. Has vist què ha dit l'Albert Rivera? Albert. Mira, això sona quan el Martí fa gimnàs. Que pringada la Fiora s'estava rient, tio. Li pot sortir fum del cap. I això m'ho creu, Perquè té poc nivell de cardio i llavors el que passa és que Em surt fum del cap. Sí, ja es està. comenta molt. Però que això és com el Luffy, Martí?
Si el que hauria de fer és cardio. Si el Luffy del mateix atac, El què? que comença a bombejar molt fort el cor, li surt pum. Per això li passa el cor. Bueno, O sigui que fan el Gear secando. més o menys. Secando, sí. Secando. Martí. El home del fum. Molt greu, això. Aviam si et moriràs un dia d'aquests. I Shingeki no Kyojin no sortirà fins aquí. Mira, Outrun sortirà d'aquí 2 anys. Shingeki no Kyojin sortirà d'aquí 5 o 6 anys. No, per acabar la... Stranger Things s'acabarà aquesta temporada. És l'última. Westworld serà una merda. Bueno. Marc, aquest any ens espera una basura. Bueno, hi ha Vikings. Com? Aquesta ja, Viking? Vikings m'avorreix. Vikings promet molt, la temporada. Ja, però sense Ragnar ja no... Sí, bueno, però tu has vist a l'Hyper. Sense ull, quasi bé. Però això sí que és veritat. Vikings sense el Ragnar mai serà Viking. A mi vindrà la xurla. Per a Xirla. Sí, que era la pel·lícula aquella de la iaia. Oh. Ja sé que maten a la nena al final. I per spoiler, només començar a dir aquesta morirà. Saps què és el pitjor? Què? Que tu no saps el que passa. No! No sé el que passa! Saps el que passa? No espantaré. Ja no l'espantar i això no estaves ni escoltant. Quan apareixia la iaia per Que la és l'únic càmera. susto que hi ha. Hi ha 2 més. Així de forts o més. De forts, igual. No és una pel·li de sustos. És més una pel·li de què ens està passant al iai. És interessant al final, o és una cosa que et pots imaginar ja? T'ho imagines bastant al principi, però no t'ho acabes de saber. Hi ha alguns moments que dius, vale, No vaig sembla... malament de farm, Felí? O sigui, no és una pel·lícula que t'és com a la cabeza al final. No. Clar, aquest bike que em recomanem o vas veure en el Martinata. Què? Perquè no hi és amb aquí. Predestination. A mi és... Està mort. Li ha sortit bufo. Vaig. Yo soy Martí. El que no arde. El que no arde. No sería al revés. El que arde demasiado. I això ho vull veure algun dia. Perquè la locomotora és lliure. Martino Kyojin, tio. No tinc aquí així. Qui creus que seria més Martí, el Martí o tu? El Martí. Falta molta barba. Que segueix anant al gimnàs? Sí, Ah, no, el- últimament no, perquè ja els nous a casa i els El... Que fred tinc el Delfos. O vam... Demà passat m'apunto el Delfos o Diu algú. que demà passat s'apuntarà al Delfos. El Delfos tornarà al gimnàs de... O perquè anava allà perquè... Perquè hi havia piscina i S'havien perquè apuntat. estaven tots i tal, sí. Al Delfos li falta una piscineta, Al Delfos no El- em falta res. El Delfos falta tot! Encara hauria d'estar a les màquines més rovellades.
Sí, perquè t'agafi alguna cosa. Hòstia, Felip, quan farm, 30 farm, minut El 13. José vengués més esteroides. Però per pinxar Llavors, aquest Va anar al Rich Piana allà a comprar-se. s'ha mort, Ja, ja. Ho sap, no? Que Per s'ha això mort. ho dic en passat. no sentes que com l'Age of Empires, què et sembla? Molt malament. I segurament Tio, jo em portava 125. Sí, Crec que em portava. matemàticament molt impossible. Però ell... Saps que hi ha gent que s'ha mirat One Piece? Té 800 capítols One Piece ara mateix. En 2 mesos. I aquesta gent segurament que té mòbia, del gimnàs... I jo saps quan he tardat a mirar One Piece? Des de quart d'ESO. Anime is a mistake. Anime is a mistake. Westworld 2 serà un misteri. Ai, Albert, que tinc molta por. O sigui, sabem tots que serà una merda. Però no, Albert. I jo espero que surti un altre cop al port. Si surt ja saps que serà un robot. Bueno, Llavors ja no tindrà gràcia. Suficientment. Si no surt, tampoc tindrà gràcia. La sèrie no tindrà el misteri del principi. I qui t'està dient que el que van matar no és un robot? Ell estava fent un robot. Pot ser. Oh, Poder ell volia veure l'espectacle. I per això va fer un robot i va simular la seva mort. Que passi el que passi, serà una merda. Que no, i tu imagina't això. És l'única cosa bona que pot passar en el temps. I sempre està l'Hombre de Negro per arreglar-ho. de què esteu parlant, ara? Westworld. Ah, hòstia, Westworld. No me'n recordo de res, tio, ja, No, jo me'l tornaré a mirar abans que surti. Vaig a jugar a la partida. Que és una sèrie que se'n passa tan ràpid. Però si és lenta, és molt. Que és lenta, diu. A mi els capítols se'n passaven volant. Els primers capítols són lents. A l'últim capítol que durava una hora i mitja se'n va passar. Que bé. Què passa, Martí? Vols morir? Aquí no vol morir. Vols drogues, Albert? Vols? Vaig a farmejar planteres, Mare la Santa Maria de Déu. M'agafi un passat. Que bé. El Martí, el Puig el Martí. Tinc molta por de tu, germà. Molt malament. A la vida. I el Santi, què? El Santi torna avui On estava? a Estats Units I que anava a fer als Estats Units. a mirar l'eclipse. Intentava faltar. També. T'imagines que hi A les espies de veritat. I que somnis serials. tingués un fill de llavis. Sí, Oh, va. Tinc molt loba. estava molt bé la sèrie. Quines pies de veritat. Sí. Jo me'n recordo com el mirava i la iaia em feia uns bocates de sucre. Me'n recordo. Una fogata de sucre, per problema. Però m'ha passat les últimes vegades. Però me'n recordo aquell dia que encara estava a l'altra casa. Que viviu en una altra casa. Sí.
Però si tu vas estar a l'altra casa des molt petit, no deus tindre cap record d'aquella casa. Anda que no, tinc un record de tu en fantasma contra una cadira. Bien! I que va venir la mala. Heraldo! Que queda un minut. Va, ràpid, mira. I un dia que la papilla va sortir molt dolenta i no la volia. Saps què? Quan estaves en aquella casa només menjaves papilles? Sí. És un fact. Merkel papilles. És que vas estar menjant papilla, més papilles fins als 10 anys, Ala! Fins als 7 o 8. Marc, 7 o 8 anys menjant papilla. Però per què no podia menjar sòlids? Per què? Jo què sé! No m'agradaven les coses No sòlides. entenc què vols dir d'un plat aquí. 7 o 8 anys menjant papilles. Bueno, res. Estava bona, la papilla. Sí? Amb aquell regustillo a tot. No, espera. Avui vull papilla. Tenia com uns trastorns alimentaris. A part de tot el veritat. És un trastorn. Sí que estàs transformat. El cap. Jo he creat, Marc, ja no tinc un trastornat. Contra els dos Un aquests. boig. No em puc fer. I tu què ets ara? 68 dividit per 4, Albert? 12. 68 dividit per 4 fan un total de 83. Sí, 40.000. Tu marquessis 12 per dir, no? Jo no he dit res, jo no em facis Has dit 12, em sembla que l'has clavat. No, no, per poc. Un dividit per 4. Sí, sí que ho és. Saps què és millor que el Martí? 18. El Martí! I'm Jo afraid. t'ho juro que a vegades, Albert, Jo també, Sala. o és que abans que digui una cosa, el Martí diu jo també. Penso que t'haurien d'haver portat. M'haurien d'haver portat. Haver portat. On m'haurien d'haver portat? O la portador. L'escorxador? Olla, i està molt graciós. Saps per què? No. Per què? Perquè t'haguessis marejat. Sí, he anat a un escorxador. Sí, Vaig anar de visita. i et marejaves. No em marejava. El que feia una cultura que tenia que explicar. Què? Et marejaves. Me'n recordo que estaves Vale, amb la... No me'n recordo com era aquella que venia aquí a ajudar-te. Però no sabies estudiar. Espera. Marc, m'estàs deixant com a la merda davant dels teus amics. I et vas marejar. Ei, Perquè estava parlant del cor. Ai. ara, de què? És això? Jo que no me'n recordo era el que em va ensenyar a jugar a No, les però jo ho tasques. miro, tranquil. Jo Si ho no miro. en tio copiar que donava classes de romans. Però després es ficava a jugar als tanques. Vaya, la mama li pagava per Veieu? jugar a les tasques. Que està plantant mig llui i mig plàtan. Però fèiem els últims minutets dels tanques. Estan venint. Però saps que aquell me'l vaig tornar a trobar? No ho estic mirant. Saps on me'l vaig trobar? A Ara Xapanès. bé no està mirant. Què? Però van agafar el Una merda, això funciona. Sí. Jo el Sí, primer sí. dia li vaig ensenyar les Funciona. coses i jo que em vaig girar les tornes. Però què és mentida, això? Tu sí que ets una mentida. Una mentida lletja. El Martí és una mentida. La mentida... El mòbil, meu. Alibaba. Què? Qui creus que és millor? Ja, doma el mòbil. No, doma'l. Va, els dos Martins que existeixen. No hi ha dos Però què Martins. és Sí, mentida, el no Martí veus? Malvat Que és es el veu. color. Mare meva. El Martí Malvat és una... Que visquin en el mateix cos no vol dir que siguin la mateixa persona. A ver, ya estás para... Relájate, niña. Necesito coral, petxines
trobat una nòvia com aquí, per Instagram. Doncs que bé. Per l'Insta, què bé? Jo també n'he trobat moltes, eh? Passa-lo al seu Instagram, passa-lo. Martí està dedicant. Un passi. Sí. Anem com es feia. Joan. Que bé. Tiririri. Tiririri, tiririri. Toma! Info. L'hauria sentit. Martí Info. De mi, suposo. Sí. I am afraid. Sí, anar a l'oceà Atlàntic. El destructor de mons ha arribat. Ai, és una merda aquest. Oh, m'agrada que tingui poc de trossos. Aquí tenen guarda. Espera, deixa anar a comprar, que tinc 3.100 de pasta. 13 milions! 3 bilions de pasta, mare. Milions! Billi. Ui, jo hauria d'anar... Ah, no, si encara és d'hora. Que vol anar a passejar avui, Chloe? No, avui no. No has dit res, això és que no. Jo a Catalunya a aquesta hora. Sí, doncs va. Estàs anant. No, perquè jo haig de fer el dinar... Però si avui fa fred. Haig de fer el currículum... Avui no fa calor. Guai, tinc unes ganes que faci fred, de veritat, tio. Jo tinc unes ganes de que sigui Nadal Per fer què? Ah, per matar el gall. per estar de vacances. Ah, no és per matar el gall. Ui, no, que no estaré de vacances si començo pràctiques, de merda. O les has de fer, les pràctiques. Quan? Pues aquest any. Aquest any... Per anar a veure ja comença un octubre per allà. No, ja ho sé. Segurament novembre. Mira la Tinc pinya ganes de no, perquè si no, no tindré temps per fer el que... Quin t'agradaria treballar? En algun lloc on no es faci programació. Què? Per no. Què? Jo conec un lloc on fa programació. Sí. A Apple. Jo també treballaré a Apple, demà.